La plataforma Defensa en Cuba, integrada por 104 entidades y organizaciones de la sociedad civil catalana, hemos convocado esta rueda de prensa para dar a conocer la grave situación que se pretende crear en Cuba. Cuba està sofrint un nou atac a la seva sobirania per part del govern dels Estats Units amb l'amplificació propagandística dels grans mitjans de comunicació a través d'una suposada marxa pacífica pel canvi convocada pel 15 de novembre en diversos llocs de l'illa. La citada marxa està apoyada de manera enfàtica per els grups de cubano cubanoamericana de la Florida, que mesos atrás ja vivieron una intervenció militar en la isla. Volem ressaltar, a més, l'exemple de Cuba. Cuba és, avui, el país que presenta la major velocitat de vacunació del món i el primer a vacunar massivament a menors, tot amb vacunes pròpies, creades pels seus laboratoris públics. Cuba és un exemple d'internacionalisme, Cuba és un exemple de solidaritat i avui nosaltres totes fem un acte indiscutible de suport i solidaritat a Cuba perquè el problema de Cuba no es diu socialisme, el problema de Cuba no es diu democràcia, el problema de Cuba es diu bloqueig. Per això Demanem i exigim l'aixecament del bloqueig perquè Cuba es respecta. Aprofitem aquest moment per denunciar un cop més la inactivitat de les autoritats locals, de la Conselleria d'Interior de la Generalitat de Catalunya i de la Delegació de l'Estat Espanyol a Barcelona per l'incompliment dels tractats internacionals envers el Consulat Cuba a Barcelona, que ve patint des de fa set mesos un continu assetjament violent, ple de missatges d'odi i amenaces per part d'un grup grupuscle de cubans residents a Catalunya amb el suport de personatges de, una, de la dreta catalana. Així que aquest acte serveix per fer una convocatòria per demà dilluns 15 de novembre a les no, 19 hores en aquest mateix lloc, Passeig de Gràcia 34, per defensar aquests principis davant el Consolat de la República de Cuba-Barcelona. hacemos un llamamiento a la solidaridad activa con cuba en todo el estado español. expresamos nuestro apoyo a la isla ante este intento de desestabilización por la intervención. a cuba se respeta como pueblo y gobierno soberanos que son. a cuba se respeta. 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 ¡A cuba se respeta!